Existeixen nombrosos recursos que els ajuntaments poden utilitzar per tal de treure el màxim rendiment de totes aquelles accions que desenvolupen en l'àmbit local però amb una clara vocació de donar-se a conèixer a l'exterior. Casos concrets podrien ser, per exemple, la Fira de Teatre de Tàrrega o, sense anar més lluny, la Fira del Formatge de la Seu d'Urgell. Per tal de treure el màxim rendiment d'aquestes accions, durant aquests dies a la Seu d'Urgell s'ha estat parlant en una jornada de treball d'algunes de les eines que els ajuntaments poden tenir per tal de treure el màxim de difusió i el màxim de rendiment a aquest tipus d'accions. Avui en parlem i ho fem amb el president de la Diputació de Lleida, el senyor Joan Reñé. Molt bon dia, molt benvingut a casa nostra, a casa seva. Realment és important, i vostè ho ha dit en aquesta jornada, és gairebé una qüestió de responsabilitat dels ajuntaments. Certament és així. Els ajuntaments, entenent-los com aquelles administracions locals, sempre diem els que ens hi sentim les més properes als ciutadans, per tant, aquelles en les que els ciutadans, qualsevol inquietud, qualsevol iniciativa, qualsevol angoixa que poden tenir, doncs arribi abans que ningú a l'alcalde, als regidors, per tal de poder gestionar allò que moltes vegades per a ells és un problema o és una expectativa, és una iniciativa per poder dur a terme. Per tant, des d'aquesta proximitat, des dels ajuntaments, des dels consells comarcals, des de la mateixa Diputació, en tant que tots plegats i junts, administració local, doncs convé estar molt amatent, convé estar al costat d'aquestes demandes que moltes vegades ens fan, convé planificar i tirar endavant les polítiques necessàries per donar aquest suport a tants i tants emprenedors, en molts casos, en molts àmbits petits, en d'altres també representants de sectors primaris molt potents i importants amb l'economia de les nostres comarques, i per tant en aquest sentit jo entenc que han de ser també un cop més els primers interlocutors en allò que volem que sigui una economia potent a les nostres comarques, en allò que volem que sigui una promoció excepcional dels nostres productes. Per una altra banda, dit sigui de pas, productes d'altíssima qualitat. A vegades un sentiria un punt d'angoixa a l'hora de tenir que planificar o que projectar productes en els mercats, en la comercialització, tant del propi país com exterior, si tinguéssim elements que fossin poc consistents. Però certament i d'una forma importantíssima i excepcional, jo diria que tot el que es produeix a les comarques de Lleida té un nivell de qualitat altíssim, excepcional, conseqüència d'unes característiques, en molts casos en àmbit agrari i ramader, climatològics que tenim, però en molts altres casos també gràcies al talent de tants i tants productors i petits emprenedors que tan sovint fan possible produir aquests productes, aquests elements que són excepcionals i que per tant ens ha de ser molt fàcil poder exportar-los, poder extreure'ls, poder oferir-los a la ciutadania, no solament del país, sinó d'arreu. Per tant, en aquest sentit, des de l'administració local, des dels ajuntaments, com no pot ser ni ha de ser d'una altra manera, també hem de ser els primers prescriptors per ajudar senzillament aquells que representem per posar-nos i estar al seu servei a l'hora de projectar tot el que estan fent. Tot i que la frase normalment es fa o s'aplica en altres àmbits, en aquest cas li aniria que ni pintada, del que és local al que és global, i en aquest cas, més que mai, li va al cas. De quina manera la Diputació ajuda precisament als diferents municipis a tirar endavant amb aquestes polítiques? Parlàvem de diferents exemples, la Fira de Teatre de Tàrrega, la Fira del Formatge de la Seu d'Urgell, n'hi ha d'altres, les jornades de Reyes. Hi ha diferents esdeveniments que han aconseguit sortir del que és local per donar-se a conèixer en l'àmbit internacional. Jo distingiria dos àmbits, dos aspectes en aquest sentit. Un, que és aquell que des de la Diputació, els consells comarcals, els ajuntaments, podem plantejar com a suport als sectors productius, als emprenedors, als artesans que estan produint. En aquest sentit, des de qualsevol administració local, l'Ajuntament, Consell Comarcal o Diputació, aquest suport, la Diputació, per exemple, un suport claríssim a les fires, un suport a la presència de tots aquests emprenedors, de tots aquests productors en fires no solament d'àmbit local, en aquestes més de 160 fires i mostres que es duen a terme als municipis i a les comarques de Lleida, sinó també en un àmbit nacional del país, en un àmbit del propi estat, en un àmbit internacional. La Diputació ajuda a tots aquells productors que volen desplaçar-se a l'exterior d'una forma molt clara, que tenen uns costos afegits per allò d'anar a promocionar a l'estranger els
seus productes i, per tant, els ajudem econòmicament també per poder fer possible això. Estem treballant al costat de les entitats, les associacions, de les càmeres de comerç en tot allò que suposa aquesta projecció internacional que s'està donant a terme. No perdem de vista que l'any passat vam incrementar, vam augmentar en prop d'un 7% el nivell d'exportacions que la producció lleidatana comercialitza. 2.555 milions d'euros va ser la quantitat que, en xifres globals, vam exportar 150 milions més que l'any anterior. Per tant, això ens dona una referència. Què fem aquí? Miri, la Càmera de Comerç organitza periòdicament trobades d'empresaris. En aquests moments una missió inversa n'ha fet en tots els països i tots els continents del món. En aquests moments, aquests dies, s'està produint a Lleida una visita d'empresaris, de comercialitzadors japonesos que estan interessats en produccions de la terra, bàsicament vi i oli també. En tot cas, la Diputació col·labora sempre i fa possible econòmicament i en tots els aspectes logístics també la possibilitat que això es dugui a terme. Ahir parlàvem amb el president de la Càmera de Comerç, amb el Joan Simó, i està tenint una receptivitat excepcional, molt bona, en allò que ha de fer possible que productes d'aquells empresaris de Lleida, de qualsevol mena, puguin tenir interès, en aquest cas amb Japó, de poder trobar camins i canals de comercialització de que ho puguin fer. En aquest aspecte de col·laboració en tot allò que són les entitats i associacions, en tot allò que són els productors i els empresaris i els emprenedors que tiren endavant la fabricació, la producció d'aquests productes. Per una altra banda, també, des de la Diputació, des de les institucions, aquesta col·laboració en aquest àmbit de les polítiques europees també, que ens encamina, per no dir que ens obligui, i a més jo crec que amb molt bon criteri, a poder plantejar accions a nivell institucional, normalment sempre amb dos altres països, amb parteners, que fan possible projectes com, per exemple, un que hem iniciat fa poc temps, Catalunya, França i Andorra, el risc hidro, que en diem, que és una proposta per la qual ens permet, durem a terme una acció per posar sensors, per instal·lar sensors a les capçaleres dels rius, dels dos Nogueres, del Pallarès, del Ribagorçana, també del Garona i també del Segre, i per tant això ens donarà referències, ens donarà informació en aquells riscos d'inclemències climatològiques que massa sovint trobem que tenim a les nostres comarques. L'estiu del 2013 van patir aquelles riuades a l'Aran de forma excepcional, també al Sobirà i també aquí a l'Urgell. Per tant, aquesta informació, aquests projectes sols seria difícil que els féssim, però en tot cas en aquest àmbit, França, Andorra, Catalunya, els permet treballar per tenir aquesta informació, que és una prevenció que garantirà que anem més bé i millor. Diputació participa també en un projecte que s'anomena Arc Llatí, que és una trobada de totes les institucions territorials d'àmbit supramunicipal, les diputacions catalanes, també les espanyoles i portugueses, els departaments francesos i les províncies italianes, que en l'àmbit des de l'Algarve fins a Sicília, en aquest àmbit llatí del Mediterrani, permet que moltes trobades que es duen a terme al llarg de l'any puguin plantejar i posar en comú iniciatives i projectes i propostes i realitats que són les que vivim en cadascun dels territoris. Evidentment que cal atendre sempre la singularitat de cadascun dels territoris. Això vol dir que certament les realitats no són les mateixes a tot arreu. Parlar, en el cas de Lleida, d'un territori, allò que representa la Diputació, de petits municipis, el 70% dels municipis de Lleida són de menys de 1.000 habitants, doncs dona una realitat que, buscant d'altres indrets, en aquest cas d'aquest àmbit mediterrani llatí, doncs ens poden permetre entendre, treballar conjuntament i prescriure i fer entendre a aquells que a vegades els costa d'entendre que aquesta és una realitat volguda pels veïns, pels ciutadans que manifesten
la seva voluntat de pertànyer a petites comunitats i a territoris, i això ens ha de poder permetre també encarar aquestes polítiques que han de fer viable aquesta realitat. De fet, el que és cert és que en aquests últims anys el treball en equip i la col·laboració entre diferents entitats ha estat una de les notes dominants, sigui perquè la necessitat dels temps en certa manera així ho obligava, sigui perquè també s'ha respirat una certa concòrdia que ha permès reunir, lligar esforços i multiplicar, per tant, també els beneficis, però sense anar més lluny. El president del Consell Comarcal del Segrià, en Pau Cabré, destacava també la bona relació que s'ha mantingut en els últims temps amb la Diputació de Lleida i sense anar més lluny. Jo no sé si s'havia aconseguit mai abans que li aprovessin els 4 pressupostos últims, que això tampoc no és gens habitual, em penso que era el primer cop que passava. Sí, és el primer cop. Mai s'havia aprovat un pressupost per unanimitat, a la Diputació de Lleida. Aquest any hem tingut la sort que tot al llarg de la legislatura, les 4 anualitats, hem pogut aprovar els pressupostos per unanimitat. Bé, evidentment, moltes vegades a mi se'm planteja, escolti, com s'ho ha fet? Doncs miri, jo no he fet res més que posar en comú les inquietuds i les responsabilitats que crec que hem d'assumir tots plegats, i jo el primer en tant que president de la Diputació, a l'hora de plantejar que hauria de ser sempre, però en aquests moments en què la situació és més complicada a nivell social, a nivell de qualsevol àmbit ciutadà, doncs les institucions, en tot allò que sigui possible, hem de fer possible buscar els consensos necessaris perquè allò que tots majoritàriament entenem que té que arribar al ciutadà ho faci, deixant de banda les discrepàncies polítiques i ideològiques que tenim i que ens porten a discrepar com no pot ser d'una altra manera. Això ens enriqueix també les diferents maneres de veure les coses. Però allò que és consistent, allò que és la columna vertebral de qualsevol institució, que és el pressupost, jo crec que per mi és molt important que hi hagi aquest nivell de generositat, de saber entendre que cal sentar-se, que cal negociar, que cal fer possible que els ciutadans veguin que aquella proposta, la columna vertebral, sigui la que està ben estructurada, la que és forta i la que tira endavant, que fa possible, per una altra banda, això, que des del territori, des d'un territori com és l'àmbit de les comarques de Lleida, plantegem periòdicament 4, 5, 6 vegades a l'any trobades i reunions amb els alcaldes de les capitals de comarca, amb els presidents dels consells comarcals, amb la pròpia Diputació, és a dir, tots els representants locals del territori, per escoltar. D'alguna forma jo dic sempre que els primers que coneixen els problemes i les inquietuds i les dificultats que pateix la ciutadania en cadascun dels pobles són els alcaldes i els regidors. És aquest concepte de la proximitat, d'entendre per part de molts ciutadans que amb l'alcalde i amb el regidor tenen aquella persona que quan algú pateix qualsevol problema o té qualsevol inquietud la va explicar, la comparteix per tal de poder trobar aquesta solució. No és només escoltant que som capaços de poder, prenent responsabilitats, prioritzant en allò que és convenient, encarar solucions que a vegades són possibles i d'altres és més difícil, però encarar solucions als problemes. Per tant, en aquest sentit, aquesta política entesa sempre des de baix, trobant i compartint les experiències i les inquietuds dels alcaldes de les capitals de comarques, dels presidents dels consells comarcals, dels mateixos diputats provincials, per entendre cap a on encarem les coses. I un cop detectada la situació, és planificar, és prioritzar, és assumir responsabilitats, a vegades entenent que t'equivoques, però evidentment que tampoc ens ha de fer por. Jo crec que tenim que ser molt responsables en aquest sentit i no ens hem de quedar quiets, hem de buscar solucions per poder aportar solucions que garanteixin aquesta qualitat de vida que volem tots pels ciutadans. Aquí ens hem pogut trobar amb els altres grups polítics, ha estat possible. Jo dic sempre que no és mèrit només del president o de l'equip de govern que la Diputació hagi aprovat els pressupostos 4 anys seguits per unanimitat, sinó que és mèrit de tots els diputats, de tots els grups polítics que d'alguna forma hem posat damunt de la taula allò convenient
abans que allò que poden ser les percepcions que cadascun probablement en algun aspecte haguessin fet diferent. Però en tot cas és més important aquesta imatge de cohesió i d'encarar polítiques, d'encarar solucions a la situació que vivim, que no pas les legítimes discrepàncies que puguem tenir i que tenim evidentment tots plegats. Ara veurem quina és exactament això de la quadratura del cercle, perquè d'una banda tenim uns pressupostos que ja d'entrada estan aprovats per unanimitat, que la cosa ja, veuen, és prou complicada, però de l'altra tenim continuen amb l'acció de govern, o sigui, aquests pressupostos han donat resposta a l'acció de govern, han continuat invertint en els territoris, han col·laborat amb la Generalitat i tenien menys diners dels que tenien, han reduït el dèficit, ja m'ho explicarà, perquè jo a casa me n'en surto també. Sí, jo també dic a vegades que els miracles, el més a prop que sabem que en fan és a Lourdes i que en altres no en sabem fer, no? En tot cas, això es basa estrictament en un criteri de priorització. Detectar molt clarament quines són les realitats del nostre territori, quines són les necessitats, això vol dir escoltar aquells que escolten, aquells que reben els inputs en primera persona, alcaldes, regidors, presidents dels consells comarcals, diputats. Quan tenim detectat allò que convé és planificar i prioritzar. Això vol dir sempre que prioritzar vol dir que fas algunes coses i en deixes de fer d'altres. Què s'ha quedat fora? Evidentment, la Diputació, el seu pressupost, la seva acció, són vasos comunicants sempre. Hem procurat des del primer dia entendre junts que calia atendre les necessitats del dia a dia dels ajuntaments. Jo dic moltes vegades que hem deixat de fer plans d'obres i serveis municipals i el que hem fet són plans de serveis municipals. Convé mantindre l'estructura dels serveis de tots els ajuntaments per fer possible que els ciutadans no perdin aquell nivell de qualitat de vida que els donen els seus serveis. Què hem deixat de fer? Doncs grans infraestructures, grans equipaments. La Diputació tenia la possibilitat de poder invertir en infraestructures, en obres, doncs